Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som l'empresa Mintcord. És una empresa de filatura que fem uns fils molt especials que són fils de paper. Un dels productes més populars que venim fent és el fil per fer les nanses de les bosses de les botigues. És difícil imaginar, però amb un potent departament de desenvolupament hem aconseguit, a partir d'aquesta nansa, aconseguir uns fils amb unes característiques impressionants que ens permeten fer moquetes reciclables, parasols amb efecte parra o banderoles al carrer que també siguin reciclables. Actualment, el nostre Departament de Recerca i Desenvolupament, juntament amb les universitats, la de Terrassa molt concretament, està treballant en desenvolupar uns fils que aniran a enginyeria aeronàutica per millorar el comportament de l'interior dels avions enfront de l'agressió d'ones externes que puguin provenir del sol o que puguin provenir de l'espai. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.